Bon dia. Què? Heu fet mai una cursa d'orientació? I deia, vinga, llavors ne proposo una. La primera de tot, primera passa, heu de fer d'arquitectes. Haureu de fer de dissenyar el plànol de casa vostra. Primera passa, heu de fer el perímetre de la casa. Vos pot anar molt bé fer-ho amb un full de quadrícula i donar a cada un dels requadres un valor de superfície. En el meu cas li he donat una ritjola que són 40 centímetres per 40 centímetres. És important que la distribució sigui proporcionada, és a dir, si hi ha habitacions més grans que d'altres, s'ha de notar. Quan teniu tota la distribució feta, és hora de fer els armaris o aquells mobles que siguin alts, que arriben quasi fins al sostre. Com veus, els simbolitzen requadres i simplement els emplen en línies perpendiculars. Després mos tocarà fer els mobles més baixos, per exemple llits, taula, rentadora. Els pintarem diferent en els altres, en vez d'amb unes línies perpendiculars, simplement amb unes línies paral·leles. Teniu en compte que tots aquests mobles és com si estàs en pis de dalt, no tenen detalls, són simples requadres. I per acabar, jo he fet les finestres. I una vegada acabat el plànol ve la cursa d'orientació. Se tracta de trobar objectes el més aviat possible que estiguin amagats per dins casa. Haureu de demanar ajuda a algun familiar i que vos amagui aquests objectes i les vos situï ben posats en el plànol que vosaltres heu dissenyat. Quan tots els objectes estiguin amagats, vos donarà el plànol i vosaltres haureu de dissenyar un recorregut per ser ràpids, el més ràpid possible. Vos animau? 1, 2, 3, sus!